I abans dels esports us volem ensenyar una obra d'art força particular. La Fundació Setba mostra fins aquest dissabte 18 de març un enorme collage que ha dissenyat que ha estat dissenyat per joves privats de llibertat del Centre de Justícia Juvenil Can Llupià. L'objectiu de la iniciativa és reivindicar l'art com a mètode de reinserció social per als joves interns. A simple vista, el quadre és un collage de grans dimensions que vol mostrar una ciutat alternativa i imaginària. Però més enllà del missatge, la particularitat de l'obra n'és l'autor. L'han fet joves que estan privats de llibertat al Centre de Justícia Juvenil Can Llupià. Dos dels que hi van participar són l'Adrià i l'Anuar. Al principi va ser com no sé què fer, però després amb el professor m'ajuda a tenir bastanta paciència. En aquells moments jo tenia molts problemes, altres activitats que passava de fer-les, pues en aquesta Venia, venia amb actitud. L'objectiu de la iniciativa, que ha dut a terme el Departament de Justícia i la Fundació Autònoma Solidària, pretén reivindicar l'art com a mètode per aconseguir la reinserció social dels joves interns. El nano se n'adoni, que realment té capacitats, que realment té habilitats, que realment eh, s'autodescobreix, per dir-ho així, fent un, un seguit de, de qüestions que, que són les que li porten després a poder, a poder normalitzar-se en un món que cada que, que gent ha tingut altres oportunitats que potser aquí el temps que ha estat tancat no ha tingut. Qui els va ajudar és l'artista Andrea Noferini, que els va proposar crear una obra des de l'instint. És una idea d'insertar les institucions d'internament a dins de, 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 de la societat. La mostra es pot visitar fins al 18 de març a la Fundació Setba.